28a edició de l'Obert Internacional de la Pobla de Lillet es va disputar de l'1 al 9 d'agost. Aquest petit poble d'aproximadament 1.000 habitants acull cada any un dels tornejos més singulars del circuit català d'oberts internacionals, on els jugadors aprofiten per combinar la pràctica dels escacs amb el turisme, la muntanya i diverses activitats paral·leles. El campionat va comptar amb 90 jugadors inscrits, 53 al grup A i 37 al grup B. Com dèiem, la majoria aprofiten el torneig per gaudir de les vacances participant a les diferents activitats que s'organitzen en el marc de l'Obert. Una d'aquestes activitats era la disputa de partidets de futbol, més aviat de caràcter amistós, però sempre molt competits. Els no tan amants dels esports sovint visitaven la piscina municipal del poble, que comptava amb abonaments especials per als jugadors del campionat. Enguany s'ha tornat a celebrar el segon torneig de tenis taula, activitat que ha trobat a faltar el domini dels jugadors andorrans que van estar tan inspirats en la primera edició. Organitzant-lo de la manera més professional possible, el campió va ser el jove Joan Rossell, del Peona i Peó, jugador que es va imposar a Javier García a la final. La finestra. A banda del futbol i del tenis taula, també es van disputar altres activitats complementàries, com ja la clàssica exhibició de partides simultànies a càrrec del gran mestre Karen Mobzigen, la 5a edició del concurs de trencaclosques i el primer campionat de partides ràpides, guanyat pel mestre FIDE Ferran Cervelló, també del Peona i Peó. La nòmina de jugadors incloïa un gran mestre, 4 mestres internacionals i 7 mestres FIDE. Tot i que partia com a número 1 del rànquing, el gran mestre Mobzigen no va poder guanyar el títol per tercera vegada consecutiva. El fill pròdig de la Pobla es va haver de conformar amb el segon lloc, sumant 4 victòries i 5 empats. Les seves partides sempre atraien l'interès del públic, també la que va disputar contra Pau Toquero, del Llinàs, una partida on es va poder gaudir de l'estil de l'armeni. En aquesta posició, Mobzigen, qui conduïa les peces blanques, va jugar torre per D7, sacrificant una qualitat per desprotegir el rei de l'adversari. El negre no pot capturar la torre amb la dama per alfil per C6, jugada que guanyaria immediatament. Després de rei per D7, en Karen va jugar torre B7 escac, i després de rei A6, sembla qüestió de jugades que el blanc imposi la seva llei i s'adjudiqui el punt sencer. La jugada alfil per C6 sembla suficient. Toquero intenta reaccionar al flanc de rei, jugant H per G3, però el gran mestre del Sant Andreu insisteix en perseguir el rei adversari jugant alfil D5 escac. El rei arriba fins a F5 i el blanc senzillament captura el peó de G3, posició del tot surrealista. El jove jugador del Llinàs intenta simplificar la posició amb torre C7, però el desavantatge és massa gran. Alfil E4 escac i després de rei E6, dama A5, amenaçant una torre que està clavada. El negre juga dama F6, amenaçant escac i mata en una jugada, però Mobzigen juga alfil D5 escac i el negre doblega el seu rei, incapaç de trobar una solució en una posició totalment insalvable. El campió del torneig va ser el mestre internacional cubà Alexei Fernández Cardoso, jugador que va finalitzar imbatut amb 5 victòries i 4 empats. Mobzigen en va ser el sotscampió i el també cubà Rolando Alarcón, amb els mateixos punts que l'armeni, va completar el podi. La classificació general del circuit català després de l'Obert de la Pobla de Lillet i de l'Obert de Badalona ens segueix deixant el gran mestre Gadir Guseinov com el líder indiscutible del circuit amb 275 punts. El gran mestre José Eduardo Martínez Alcántara del Perú és segon amb 210 punts i el català Miguel Muñoz completaria el podi sumant 195 punts. Al tram A, el mestre internacional Rolando Alarcón eixampla el seu avantatge després del seu tercer lloc a la Pobla i continua com a líder amb 110 punts. El mestre FIDE indi Guha Mitrava és segon i el gran mestre filipí Jason González és tercer. En Iruda d'Espande supera Andreu Blasco al tram B i ajusta encara més la classificació. A tan sols 10 punts del líder, Viswan Anustup és el tercer classificat.
Azerbaiyán se situa com a líder provisional del tram C amb més punts que Guillem Mut i Shiribatri Anush. El tram D, cop d'autoritat d'Antonio Madrid, jugador que supera Ricard Nadal a la classificació, líder fins al moment. Beni Tots ocupa ara la tercera plaça. Ethan Lowe i Vansh Alishan comparteixen liderat al tram E. Tots dos jugadors sumen 100 punts. Jeroen Arens, molt lluny, amb 65 punts, és tercer. I Bansal Ragaf segueix liderant el tram F amb 100 punts. Qui roman força, però, és Ainhoa Casares, qui amb 90 punts entra al podi juntament amb Anshul Saxena. Per últim, Miguel Muñoz segueix com a líder, com a primer classificat entre els jugadors catalans del circuit i manté els mateixos 195 punts, igual que Álvaro Alonso, jugador que es manté amb 180. Marc Narciso el retalla una mica la diferència i es col·loca amb 125 punts.